confinament total. Estem molt contents i molt contentes! Hem descobert un llibre meravellós. Jo soc Jazz. Una història basada en la vida real de Jazz, una vida per aprendre de l'amor incondicional. Us la presentem. Jazz es coneixia ben requete bé. Ella sabia des de sempre que era ben diferent de les altres xiquetes. I ben diferents dels altres xiquets. El seu coret que es veia sentir-se com una xiqueta meravellosa. A més, la consideraven un xiquet. La Jazz és molt però que molt valenta. Va lluitar i lluitar per a que totes molt l'acceptaren. Perquè tots i totes la reconegueren. Necessitava disfressar-se dissident. No li agrada portar roba de xic. Encara que la seva família al principi estava un poc confosa, va decidir donar-li suport. Com són de grans les nostres famílies, que sempre ens estimen tal i com nosaltres som. Per fi la Jazz va sentir-se feliç de ser com és. I això ens fa a la Jazz i a nosaltres somriure, somriure i somriure. Ser Jazz suposa sentir-se diferent a altres xicots i xiquetes, però ser diferent és ser especial. Nosaltres estimem les diferències que ens fan tan especials. I tu, què en penses? Sí, això, tu què en penses? Jo penso que és genial. Ho hem decidit!